This is Girona Atis Info Whisky. Hola a tothom, benvinguts a un nou vídeo. I sí, estic aquí a l'aeroport de Girona. Mireu. Boeing 737-800 de Ryanair per aquí. I aquí hi ha un altre 737 de Jet2. Bé, on anem, Pau? Doncs anem ni més ni menys que a Malta. Sí, anem cap a Malta. La veritat és que estic bastant nerviós. Para, un moment. Ja he tornat a Malta, m'ho vaig passar super mega bé, però bé, tinc una necessitat d'explicar-vos una cosa abans de començar el vídeo, perquè si no ho explico, pataré. Han passat 3 mesos ja des que vam tornar, bueno, 3 mesos, 2 i mig, i bé, vam estar allà allotjats en un apartament, 7 dies, a Bugiva, érem 7 persones, tot perfecte, un preu superraonable, vam contactar amb l'aplicació Airbnb, tot molt bé, estupendíssim. Què va passar? Doncs que aquestes 7 persones que eren vam deixar una sèrie de desperfectes que òbviament vam haver de pagar a posterior. Normal, si és que hem desperfectes en un apartament que no és nostre, doncs és normal que els hem de pagar. I com que jo era el pringao que havia contactat amb l'aplicació, doncs, amb la persona de l'apartament, doncs, perquè algú va contactar, doncs jo vaig ser el que va fer el pagament inicial d'aquesta quantitat de les reparacions. I llavors el tracte era que ens ho repartíem, doncs, els gastos entre tots. Cadascú, si he trencat una cosa, doncs la pagava ell. I què passa? Doncs que a dia d'avui, 3 mesos després, encara hi ha 3 persones que encara em deuen diners. I si ho sumem tot, arriba una quantitat de més de 100.000 euros. Jo d'aquesta situació n'extrec 2 lectures. La primera d'elles és que s'ha de tenir molt clar a la vida què és diners i a qui no, perquè segons qui no te'ls torna o has d'anar perseguint-lo perquè te'ls torni constantment. Ja fa 3 mesos que els hi vaig deixar i encara me'n falten bastants. I també extrec que si vas a un viatge en grup, és millor no ser tu el que contacti amb l'Airbnb perquè tots són problemes. Dit això, us deixo amb el vídeo que és super mega guai. Provant, 1, 2, 3... Bé, ens anirem cap a Malta buscant passar una gran aventura amb els amics. Buscant festa, buscant sol, buscant platja... En fi, busquem compartir tota una experiència amb els amics per celebrar que ja hem acabat la selectivitat. Un cop arribats el que busquem és un rètol al meu nom. Oh my god, this is me. Pugem un furgó i descobrim que Malta és una illa més gran del que ens imaginàvem, amb un paisatge sec que ens recorda el nord d'Àfrica. Està clar que viatjar consisteix en buscar i trobar coses inesperades, com per exemple escombraries pel carrer, supermercats, menjar, crema solar, aigua, pa, oli, sal, pasta, amanida, carn, cereals, llet i iogurt. Carros. Mi carro, me lo robaron. O l'apartament, que no el trobo. Companys, no vull dir que m'he perdut una miqueta, però m'he perdut una miqueta. Tu. Definitivament m'he perdut, Però tu. Creu. Vale. Cap allà. Joder. No tinc ni paja on soc, tio. Esglésies rares, esglésies més normals, platges cutres, platges guais, estructures de vigilància. I abans aquest home i jo hem pujat per aquí, però tot descalços. Mireu, és que és molt heavy, perquè tot això... Joder. Tot des de la platja allà, pam, descalços, i per aquí tot de roques, tio, tot descalços, i fins allà, mira, uah, està guai. Bones vistes, turistes vandalistes que peten cactus amb pedres, postes de sol, passos de vianants imaginaris, aquí els passos de vianants, te'ls has d'imaginar, barcos, putes, més barcos, platges paradisíaques, aigües cristal·lines, roques cristal·lines, peixos cristal·lins, algues no tan cristal·lines, sals espectaculars, festes, parcs aquàtics, de floris lava, planxassos, tobogans, gais, més festa, pranks, de brain pranks, amigues, amics, síndries, rock and roll, més pranks, obres, baralles, més passos de vianants imaginaris, GoPros, taxistes que parlen per telèfon mentre condueixen,
més obres, paisatges... Total, que mal de mola, però enlloc com a casa. He sortit volant, he sortit cap allà amb la colxoneta. Sí, sí. Dios! Tu, mira, hem inundat tot això. Tu... Jo, he saltat cap a fora, tio. Entre Guillem i el mar ahí, tio. Tu, Sangrar, he saltat cap a fora. Hi havia així l'aigua, tio. Estava fins aquí l'aigua i tot això...